Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous, 7 de febrer, tertúlia 96 de la temporada. El líder dels populars, Pablo Casado, ha tornat a carregar contra el president del govern espanyol, Pedro Sánchez. L'acusa d'intentar reescriure la transició i cedir als nacionalistes, o sigui, als catalans, abans ho havia fet els etarres, i ara ens diuen els borroques catalans, i que això, diu, és un error històric. Demana un 155 més dur perquè no hi ha una alternativa i titlla a Sánchez de mentider i busca aliances per presentar una moció de censura, ja que estem davant una actuació d'alta traïció a Espanya que no s'havia vist des del 23F. Aquesta manera de comportar-se de Casado, rància, espessa i plena d'odi, només s'entén perquè estem davant unes eleccions, si no és incomprensible. Clar que, davant els temes d'igualtat, Casado diu que defensar a totes les dones i culpar a tots els homes no pot ser i cal tractar i revisar les polítiques de dones. En fi, apaga i vamonos, perquè això anirà increixendo. Obrim la barra lliure. Avui volem parlar de la plataforma en defensa de les pensions públiques i els drets de la gent gran. Es va presentar aquest passat dijous al local de la Federació d'Associacions de Veïns de Manresa per un envelliment digne. I d'aquest tema en volem parlar amb el Víctor Feliu. Benvingut. Hola, gràcies per ser gràcies aquí. I amb la Juliana Casero, benvinguda. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos. A més a més, vosaltres heu estat durant molts anys en moviments de les associacions de veïns i ara en aquest moviment que és important, que és el tema dels jubilats i pensionistes. Gràcies per acompanyar-nos. Delfí Aparicio, benvingut. Bon migdia. Carles Pons, benvingut. Josep Candàliga, bon benvingut. Albert Miralda, benvingut. Bon migdia. Cecília Rodríguez, benvingut. Bon migdia. Espera que també arribi l'Antoni Julián. Bé, voleu comentar alguna cosa? Va, Cecília, comença. Home, que tu ets de l'escuderia del Sánchez. Sí, sí. Però és que no és una qüestió d'escuderies, sincerament, és a dir, que són paraules que, és a dir, jo crec que aquí, en aquesta batalla per l'extrema dreta, no pel centre dreta, per l'extrema dreta, perquè el que estem és una batalla per l'extrema dreta, doncs, clar, i aquí es posa molt nerviós, i qui d'alguna forma ja va començar aquesta batalla teledirigits pel doncs, l'ideòleg de tota aquesta idea, que no és una altra que l'Aznar, doncs ja va començar precisament amb tot aquest ideari, però a sobre s'ha vist sobrepassat, perquè no, suposo que no s'esperaven lo de Vox, i han de dir doncs, més barbaritats de les que acostumen a dir si és que això és possible. I bueno, doncs, el que estan dient ara, doncs, aquests dies se recorda doncs, el que es deia, és que Espanya no se puede romper perquè Espanya ja la rompió Zapatero amb ETA i totes aquestes coses, i que cal recordar que ETA, precisament quan va acabar, va ser amb un govern socialista, amb el, sembli que a vegades els pesi amb alguns, no? Amb la qual cosa, jo sempre dic el mateix, maestro de todo y aprendiz de nada, però depèn de quines lliçons encara podem escollir qui ens la dongui, i no serà el senyor Pablo Casado. Què, Josep, ara ens diuen borroques? Bueno, jo crec que ja no ens podem esperar gaires més coses. Sí, ja i tant que sí, ja veuràs com sí. Bueno, evidentment, jo crec que tenen un problema, ja fa molt temps, i ho ja han comentat de diverses vegades, no, aquí, però que jo crec que els hi cou sempre que el que es mou des de Catalunya, si hi ha 2 milions i pico de persones, ja no vull dir que estiguin a favor del sí o del no, que estem a favor de la democràcia, que jo penso que és la part essencial, no? Llavors jo crec que Espanya en aquests moments s'està veient que no hi ha democràcia, vull dir, llavors aquí tenim un problema que no vol assumir el que ho ha d'assumir, no? Llavors, evidentment, aquí ara el govern del PSOE té el seu problema a Madrid amb tota aquesta cale borroca però dels ultres o altres, vull dir que tenen un problema que estan canviant, volen canviar el xip amb la societat, com ho va passar pues, a recollir firmes en contra de l'Estatut de Catalunya, no? Vull dir, si anem a buscar antecedents, el senyor Rajoy estaven demanant i el que firmaven allà era en contra de Catalunya, no? Jo penso que això, aviam, la gent ha de pensar una mica més endavant i crec que bueno, això se'ls ha de girar algun dia en contra, no? El que passa que jo em faig una pregunta. Per què li preocupa tant al Partit Popular i a Pablo Casado que el president del govern espanyol parli i mantingui un diàleg obert amb el president del govern de Catalunya? Sí, tu té tot el dret, té tot el dret. No, bueno, és que, benvingut, eh? Que acabo d'arribar. No, sincerament no ho entenc. Jo l'únic que entenc és que aquesta extrema dreta
com que ara va sortir Vox, pues, el PP i Ciutadans pues, veuen que se'ls està menjant espai electoral i ara volen ser més de dretes del que eren, no? I realment jo crec que, no sé, a mi em costa d'entendre. L'únic que puc entendre, en el fons, és un interès econòmic per part de l'estat espanyol envers Catalunya, però tampoc, no sé, em costa d'entendre. Jo l'única conclusió que he arribat és això, que l'extrema dreta pura veu que amb el govern del senyor Sánchez durant aquests mesos ha fet una sèrie de millores i està aconseguint coses, i ells l'únic que volen fer pues, és trencar aquesta dinàmica de que Espanya i les relacions d'Espanya amb Catalunya continuïn per bon camí. I l'única manera que tenen és fer aquestes pataletes de sortir al carrer i de dir aquestes bestieses que estan dient. Albert. Avui aquest matí sentíem una ràdio un tall de veu del David Cameron, on deia que estaven a portes del referèndum a Escòcia i convidava a tots els britànics a enviar mails als escocesos de dir-los que els volien a dintre la corona britànica, i que els engresquessin, que els diguessin que el humor que els movien i tot això, no? Jo sentia avui feia els anys, no sé quants anys fa d'això ara, en aquests moments, però passava en aquest tall recordant el que va passar allà, no? I en certa manera sentia una mica d'enveja, perquè pensava, ostres, el desitjable seria això, no? Quan sents els altres que surten amb aquesta batalla per l'extrema dreta, jo amb això estic totalment d'acord, que en aquests moments hi ha una batalla per l'extrema dreta, instigada una mica per certes editorials d'alguns diaris, que ja els hi va bé aquest clima de crispació i d'anar crispant la situació, que després ja veurem tot això, qui ho torna a la normalitat, perquè després de tot això, entenc que si hem d'aconseguir un marc de convivència, totes aquestes ferides que es van obrint ara no ajuden a voler la fraternitat en aquests moments. Al contrari, el que estan fent és fracturar més el mapa polític en aquests moments. Sí, però... I la sensació dels independentistes en aquests moments és... jo crec que és la d'estupefacció, en el sentit de dir, escolta, si al final ens estan demostrant que teníem raó per voler marxar d'aquest estat que no ens vol i que al contrari el que sembla que vulguin és la por ellos, perquè el Pablo Casado ahir i l'Albert Rivera ahir només van fer allò de sumar-se a la por ellos, que és allò de dir, escolta, amb aquesta gent els hem d'anar a humiliar, els hem d'anar a massacrar i hem de fer que callin i que s'acabin, en comptes de dir, anem a veure què passa, anem a donar solució, que em sembla que seria el més lògic i raonable de buscar solucions i de sortides a aquest conflicte que no s'ha solucionat. Jo és que ja no puc dir que al·lucini ni que em sembli res nou, perquè és lo de sempre, no? Al final jo crec que a Catalunya ja ens donen per perduts i ara és una guerra... permeteu-me l'expressió, no? Però a veure qui la té més gran, doncs ara a veure qui és més de dretes que els altres. Casado i Rivera veuen que la competència, Vox diu les bajanades aquestes, que s'han de sumar i les han de dir encara més grosses. M'espanta molt, ja no el que puguin dir segons qui, sinó la gent que els hi compra el discurs, gent, ciutadans de peu, homes, dones, que compren segons quin tipus de discurs, m'espanta molt això, no? I bueno, crec que estem a anys llum ara mateix d'una normalitat o d'un diàleg fàcil amb gent que diu el que diu i s'expressa amb aquestes bajanades. És que no em surt altre qualificatiu per això. Toni, no. I després el no polític. No, aviam, jo crec que és l'estratègia de la dreta i tota orquestada pel bueno, senyor Aznar i companyia amb les faes aquestes que té allà que estan deixant i els seus discípuls, el Casado i el Rivera, pues, estan fent unes coses que d'això. Fins ara el de Vox estava ficat dintre el paper, ara s'ha destapat i ara, aviam, com el que deies tu, qui és més de dretes, aviam, perquè no mengin el terreny. Jo crec que és una estratègia totalment de la dreta per acabar de matxacar, o no sé com diu l'expressió, a la gent. El que passa que jo crec que la gent, jo sempre he tingut la confiança que la gent pensa i que la gent no és tonta, no? Sempre hi ha un sector que, evidentment, aquest sector no arribarà mai, que és l'extrema dreta, que potser encara amb resquicis del franquisme, que aquesta gent hi són, i fins que, bueno, i gent jove que també s'estan ficant amb aquesta banda, que però aquest sector hi serà sempre. Però la gent normal de peu, normal, jo crec que si veu aquesta crispació que estan muntant aquesta gent, a mi em dona la sensació que la gent és més sensata i dirà, hòstia, pues, aquesta gent el que vol només és crispar i fotre merder.
I si les coses, com deia abans, el tema del govern de Madrid en aquest moment està aprovant i està fent coses que jo crec que estan molt bé, coses que no s'havien fet durant molts anys, jo crec que la gent ha de pensar una mica. Vull dir, no crec que siguem tots tan borregos d'escoltar aquests tres o aquests dos que volen arrossegar a tothom. Delfí, i després entrem ja a parlar amb vosaltres. A mi se'm fa molt difícil parlar d'aquest tema, perquè coses que no m'havien passat mai, em començo a posar nerviós quan tinc que parlar d'aquest tema, i em comença a ser complicat parlar amb algú que no té el mateix criteri que jo. Ho hem de fer tot des de la prudència, des del sentit comú, sense violència, sense tot, però és que arriba un moment quan vas veient aquestes coses que veus pels televisors i aquestes declaracions i aquestes sol·licituds de la Porello, estarà endavant i tal, que se'm fa molt difícil. Quan hi ha una reunió que l'altre dia tenia un sopar, que érem 5 o 6, i jo sé que hi ha un dels senyors que hi havia al sopar que és molt espanyolista i tal, i em vaig entretenir enviar per els whatsapps als altres per dir-los, escolta, no tragueu el tema perquè tindrem un problema. O sigui, estem arribant a un punt de conflicte que no es va per ningú. Jo no crec que sigui una nova dreta, que no sé qui deia aquí la nova dreta, la nova extrema dreta. Aquesta era la bèstia que tenien adormida dintre la gent del PP, que això ja ha sigut sempre, ha sigut allà dintre, i que ara, per no sé quina estranya estratègia electoral de per ganes de poder o per no perdre poder o per no perdre més del que han perdut, doncs pensen, creuen que l'han de tornar a treure. Bueno, els ha anat bé, a Andalusia els ha anat bé. No sé, complicat. Uh-huh. Complicat. Però ha anat bé amb un 48% de participació, i jo penso que tampoc s'ha de... Sí, sí, però escolta'm, la participació és la que és. Perquè és per desencant. Sí, però els 480.000 que van votar al Vox, si haguessin anat en vez del 48 al 75, haguessin anat igual a votar. En vez de 12, foren 6, però estarien allà. Sí, però foren 8, però estarien allà. Els altres que no van anar a votar haguessin pogut girar la truita en conforme amb els que d'això. Només una cosa, l'extrema dreta no és que estava adormida, és que estava dintre del PP. Sempre havíem dit, no, tenien, aquí no hi havia extrema dreta tenien, perquè l'extrema dreta estava dintre del PP. I el senyor Abascal, que és el cap de Vox, ve d'on ve. Sí, i ha fet tota la seva carrera, perquè clar, parlant del sistema polític, criticant el sistema polític, una persona que precisament només ha fet que viure del sistema polític que critica. I era el... En qualsevol cas, recordem que aquest any tenim unes eleccions municipals que és igual per qui voti la persona que vagi a votar, perquè vagi a votar. L'important és que hi hagi un gruix de gent que vagin a votar, perquè després els resultats són els que són, però a vegades jo crec que a Andalusia hi deuen haver-hi moltes persones que deuen dir havia d'haver anat a votar, per què no hi vaig anar? Ara s'ho deuen estar preguntant. Si haguessin anat, ara sí, no estaríem on estem. Però vaja, les coses són com són i la democràcia és la que és i les urnes són les que parlen. I precisament de cara a les urnes, vosaltres ja us avanceu, la gent gran, i creeu aquest manifest que ara vull que ens expliqueu, que a més presenteu o voleu presentar tots els partits polítics que ara els comicis del mes de maig. És sí, així? Sí, abans per això, res, molt breu, no?, amb el que ara s'acaba de comentar. Jo estic ara no podeu comentar el que vulgueu, no, aquí és tertúlia oberta. Jo estic d'acord amb les intervencions que s'han fet, i la veritat és que, molt breument, però és que fa por aquesta extrema dreta, i fa por aquest triumvirat de Casado, Rivera, Abascal, pel retrocés democràtic que això pot suposar pel país, no?, per l'Estat i pel país. I a més, aquest llenguatge violent que fan servir i aquesta agressivitat, i també ja tal com s'ha comentat, costarà les fractures i curar les ferides que en aquests moments ells estan provocant, no? Quan no es té discurs, perquè no tenen discurs polític, aleshores han de córrer, diguem-ne, la violència dialèctica. I en aquest sentit, doncs és preocupant. I d'alguna manera ens obligaran a anar amb el diccionari constantment a la butxaca, perquè estan dient animalades tan grans que no saps què vol dir felon, què vol dir, bueno, totes aquestes paraules que utilitzen, que repeteixo. Ja sé el que vol dir. Ah, sí, què vol dir? Sí, bueno, vol dir traïdor. Jo ja l'he consultat al diccionari. Del temps dels feudals, els vassallos que no complien amb les seves obligacions adquirides amb el rei, amb el conde, amb el duque, amb el que manés allà, aquests cometien felonia.
Un dia d'aquests ens tornaran a treure sobre la taula la famosa patente de Corso, que ara fa anys que no s'utilitzi, ja ho veureu quan sortirà. No l'he sentit en alguna ràdio que se m'ha posat sense dubte. Jo sí, he consultat el diccionari, però... Bé, doncs repeteixo, vull dir que preocupa aquesta agressivitat política que en aquests moments hi ha a l'escenari, sobretot espanyol, no? Vull dir... Deixa'm dir només una cosa, Víctor, que amb això que comentaves, justament pensem que quan es va presentar Pablo Casado, es presentava la vicepresidenta, es presentava la de Cospedal i ell. I tothom pensava que ell seria el cantó jove d'un PP engrescador, certament una mica charmant, modern i tal. I no, hi ha anat enrere, encara més enrere. Totalment d'acord. I dit irònicament, perquè l'etapa del Rajoy també va ser nefasta per temes de corrupció i pels temes que ja tots coneixem. Però al final el Casado ens obligarà a enyorar que torni el Rajoy, no? Doncs, com continuï, sí, sí. Doncs dit irònicament, com continuï doncs, amb aquest discurs tan agressiu que té. El farà bobo, ja. Bé, dit això, tal com has comentat, bé, nosaltres des de la plataforma pels drets de la gent gran i per defensa de les pensions públiques, doncs sí, hem elaborat un document que es diu Per un envelliment digne. Nosaltres aquest document, aquesta setmana, ja l'hem fet arribar als partits polítics de Manresa i quan s'acabin de concretar les diferents candidatures municipals que en aquests moments encara no s'han acabat de constituir per tal de conèixer la seva opinió respecte a les nostres reivindicacions i també per tal de demanar-los que les reivindicacions que nosaltres fem que les acullin en els seus respectius programes electorals. No? Aquest document consta de dues parts. Una primera part, diguem-ne, de caràcter genèric, més global, com són doncs, la reivindicació d'una pensió mínima de 1.080 euros al mes, la revalorització automàtica de les pensions d'acord amb el PCE anual, també l'equiparació de les pensions entre homes i dones i que no hi hagi aquesta desigualtat que hi ha actualment, també l'eliminació del factor de sostenibilitat, etc. No? Nosaltres som conscients de que aquests temes sobrepassen les competències municipals i, per tant, els hi demanem de que en els respectius ajuntaments doncs, plantegin mocions i acords de ple i que els facin arribar en les administracions superiors, no? Que són les que tenen competències, com són la Generalitat o bé el Govern d'Estat. Després hi ha una segona part que fa referència ja, diguem-ne, a temes més locals, no? Com són la mancança de places públiques, les residències geriàtriques, que és un fet evident. Aquí a Manresa les llistes d'espera són de 2 anys per accedir a una plaça de residència pública. L'única que hi ha de residència pública aquí a Manresa és la Font dels Capellans, amb 57 places, i les altres residències predominen les privades, tot i que n'hi ha algunes que tenen reservades unes petites places públiques i unes petites places concertades amb la Generalitat. Això comporta doncs, que aquesta llista d'espera faci que moltes persones, que el seu grau de dependència els hi obliga doncs, anar a una residència, i com no hi ha places han d'anar amb residències privades. I aquestes residències privades, en aquests moments, aquí a Manresa es paguen 2.000 euros al mes per poder-hi doncs, accedir. No? Evidentment, pots anar a uns plans que en diuen el PEF, que són prestacions vinculades amb la Generalitat, però el que et dona és en proporció, l'ajut que et dona és en proporció amb l'ingrés de pensions que tu tens. Vol dir que entre les pensions que tu tens i el que reps de la Generalitat tampoc arribes a cobrir ni molt menys el cost que suposa aquests 2.000 euros d'estar ingressat en una residència. No? A part de que moltes persones d'aquí a Manresa s'han vist obligats a anar a pobles de la comarca i aleshores això suposa també un desplaçament d'aquestes persones al seu hàbitat natural, però sobretot pels familiars i amics que els han d'anar a visitar. Després també el tema del servei d'assistència domiciliària. L'Ajuntament ens diu que ells aposten pel servei d'assistència domiciliària i nosaltres també hi estem totalment d'acord. És a dir, tothom desitja envellir a casa, ningú vol anar a ingressar en una residència, però hi ha persones que pel seu grau de dependència no tenen cap altre remei doncs, que anar a una residència, perquè necessiten una atenció a les 24 hores. No? I en aquest sentit demanem que reforcin el servei d'assistència domiciliària, perquè en aquests moments les persones doncs, aquí a Manresa que el reben és d'unes 10, màxim 15 hores al mes. És a dir, una persona que està a casa i que necessita doncs, uns serveis assistencials, és evident que amb 10 hores al mes, màxim 15 hores al mes, doncs, no se li poden satisfer les seves necessitats. D'altres temes que també parlem en aquest document és el tema de la dependència, que en aquests moments també és greu, molt greu, la llista d'espera que hi ha
però a més, moltes persones que tenen reconegut el seu grau de dependència estan en llista d'espera per poder-hi accedir, i durant aquest temps moltes persones, malauradament, doncs, van morint pel camí, esperant doncs, que a més tenen reconegut el seu grau de dependència, doncs que també s'agilitin els tràmits burocràtics, molts d'ells, no? També el tema de l'habitatge. A Manresa doncs, es donen uns ajuts per a les persones que necessiten adequar el seu habitatge. Reformes al bany, reformes a la cuina, o bé agafadors als passadissos, a les portes i tal. No? Aleshores, demanem que s'incrementi aquesta partida, perquè també és molt poca els diners que es donen, tot i que també van en funció dels ingressos que aquelles persones doncs, tinguin. D'altres temes de via pública. No descobrim res dient que Manresa, i s'ha de reconèixer, hi han moltes voreres molt malmeses. Voreres, passos de vianants, gent gran, que és la que cada dia ens fa arribar les seves queixes, que s'entrebanquen, etc etc. No? Doncs que també tinguin més cura en aquest sentit de la via pública. Després també el mobiliari urbà. Hi ha una moda que no entenem, que és aquesta d'anar col·locant en sèrie blocs de pedra com abans, uns blocs de pedra que a l'estiu no hi pots asseure perquè cremen, i que a l'hivern hi pots asseure perquè estan freds, freds. Però l'inconvenient més gran per a totes aquestes persones és que no tenen respatller, i aleshores no tenen cap utilitat. La prova és que, per posar un exemple, a la plaça Catalunya, al barri de la plaça Catalunya, allà a la plaça hi ha 4 o 5 bancs amb respatller d'aquests de fusta clàssics i la tira d'aquests de pedra, i sempre veus que els de fusta estan al màxim, no? Hi ha overbooking, i en canvi els altres estan totalment deserts, no? D'altres temes que també demanem és acabar d'eliminar les barreres arquitectòniques que encara ni continuen aquí a Manresa, i algunes d'elles sobretot en els passos aquestes de vianants. I després també en temes de pobresa energètica. Cada vegada doncs, hi ha més gent que té dificultats doncs, per poder pagar els seus rebuts de llum, de l'aigua, del gas, elements bàsics domèstics, i que per tant també una part del pressupost municipal vagi amb aquesta gent. Quan fem aquestes demandes, també volem dir... Un moment. Volem aclarir... Para't sí. Una miqueta que puguem entrar en tertúlia. Sí, però no, Goita Pilar, només dir que quan fem aquestes reivindicacions no només les fem pel col·lectiu de la gent gran. És a dir, si no succeeix cap imprevist a la vida, tothom hi té que arribar a la vellesa. Clar. Per tant, les persones joves, que avui són joves, doncs també tindran que arribar. I que com que hi ha més esperança de vida, cada vegada les necessitats augmentaran. I que per tant, doncs, s'haurà d'arribar a molta més gent, i que molts d'aquests recursos, si ja no s'hi comença a actuar d'una manera immediata, la situació doncs agreujarà, no? Però que va, no és només pel col·lectiu de la gent gran, sinó que va adreçat a tota la societat. El que passa que després de tot el que ens has dit, que està molt bé i que és necessari, però Víctor, això és la carta als Reis d'Orient, no? No. Precisament no és cap carta al Reis d'Orient. No l'hem volgut fer, la carta al Reis d'Orient. Per què, per exemple? Demanar 1.000 euros de mitjana, això seria brutal. Sobretot, jo crec que tothom aplaudiria. Però això és molt complicat, eh? No sé, no, en aquest aspecte ja he dit que hi ha 4 temes que són de caràcter general, d'àmbit general, però no per això, si fem una ullada a com està el sistema públic a Europa, veurem que hi ha doncs, societats molt més avançades que aquesta, en la qual doncs, la gent gran té uns ingressos econòmics molt superiors que els que tenim aquí. Tot això no ho demanem d'una forma immediata. Nosaltres som conscients de la crisi que hi ha en el mercat laboral, de que ara doncs, s'ha fet aquest esforç per augmentar doncs, el salari mínim a 900 euros, i ha dit que hi ha aquesta primera part doncs, que som conscients que necessitarà el seu temps i que depenen d'altres estaments, etc. Però per posar un exemple, el tema de les residències. Aquí a Manresa, doncs, hi ha la residència de la plaça Catalunya, que tenia 21 plaça pública, que deien que era un edifici protegit, que no s'hi podien fer obres, i van traslladar les persones que hi havia allà a l'Hospital de Sant Andreu, i han tancat aquell edifici. I diuen que una vegada doncs, vagin morint aquestes 21 persones, que en aquests moments ja n'hi ha 18, doncs que els diners d'aquelles places que anul·laran revertiran pel tema de l'assistència domiciliària, pel servei del SAT. Però bueno, ja s'hauran perdut pel camí, tenint en compte aquesta necessitat de places públiques, s'hauran perdut pel camí 21 places. I nosaltres hem fet averiguacions, i fins i tot la mateixa regidora i els mateixos tècnics de l'Ajuntament ho han reconegut, que aquell edifici no està protegit i que per tant s'hi poden fer obres. Per tant, nosaltres diem, davant la mancança de places públiques aquí a Manresa, oferim 3 equipaments que els ofereixin a la Generalitat. Si l'Ajuntament no té competències econòmiques doncs per poder-los, com era en aquest cas municipal, doncs que l'ofereixi la Generalitat.
és una infraestructura que ja té unes habitacions, té un servei de bugaderia, de cuina, etc. Per tant, el cost econòmic ja és molt diferent que si tens que fer una residència nova. Aquesta és una alternativa. L'altra alternativa, el centre hospitalari ja pràcticament ja està buit. Queda pocs serveis que a curt termini ja s'han de fer el trasllat a l'Hospital General. Per tant, allà tenim un equipament que ens diuen que és privat. Molt bé, però l'Ajuntament ha fet una modificació del PUM, del Pla d'Ordenació Urbana, i ha requalificat aquells terrenys. I diuen, a partir d'ara, per comptes de ser el 100% assistencial, el 60% és assistencial i el 40% restant residencial. Per tant, allà podran enderrocar i fer pisos. No? Nosaltres demanem, doncs bé, doncs ja que es podran lucrar la propietat privada per poder fer pisos perquè l'Ajuntament ha fet aquesta concessió, ells que facin una concessió a la ciutat i que, doncs, que es negociï, evidentment, però ja tenim un altre equipament que a llarg termini doncs, podria revertir per aquestes places públiques. Un equipament que, insistim, també el seu cost seria molt menor que haver de fer un edifici nou. Allà hi ha habitacions, hi ha una infraestructura de manteniment, doncs de lo mateix, de cuines, bugaderia, etc etc. I a més oferim una tercera alternativa. Les religioses del convent dels Caputxins també han ofert el seu espai. Per tant, demanem doncs, a l'Ajuntament, ja sabem i som conscients que tot això no serà avui per demà, però que faci una planificació, un pla estratègic a mig i llarg termini per anar cobrint aquestes mancances, tenint en compte que, a més, se'ls pot facilitar a la Generalitat doncs, aquests altres equipaments. Per tant, de Carta dels Reis hem intentat no fer-ne cap, sinó que tot ho justifiquem, a més, amb aquest document, i aportem dades, dades econòmiques, dades que justifiquen que tot és viable. Toni. M'he quedat una mica parat. No és una carta de res, però són moltes reivindicacions que, aviam, jo les trobo justes i normals i necessàries. Vull dir, desconec totalment com està el tema de les residències aquí a Manresa. Ho desconec totalment. Vull dir que vull dir que no puc opinar. Jo, l'únic, amb el 2.080 euros, aviam, està molt bé. Però la pregunta que podria fer, això està, ho teniu parlat amb altres associacions de gent gran o jubilats que, que estan reivindicant, per exemple, els de Bilbao, tota una sèrie de gent que estan sortint. Exacte. I no sé, no, pregunto perquè també ho desconec. Doncs precisament això és un acord de, diguem-ne, a nivell estatal. Sí. És a dir, que és una reivindicació nostra d'aquí. Les reivindicacions que nosaltres formulem, la primera part, que diem que pertanyen... És a dir, que heu agafat l'estatal per reivindicar. És una reivindicació global, no local. Sí, sí. Home, jo, evidentment està molt bé, però jo també ho veig que... A la llarga, perquè evidentment si ara han pujat el salari mínim a 900 euros, que jo crec que és un gran pas, vull dir, i el tema de les pensions jo crec que també és un tema que tenen presents. Em sap molt de greu, però és que les pensions que estem rebent ara actualment moltíssim, un tant per cent molt elevat, són molt, molt petites. N'hi ha que, arribem a 600 euros, esclar, 600 euros és evident. Clar que dius, per nosaltres sí que seria una carta, els que tenim aquestes pensions tan baixes, evidentment sí que seria una carta als Reis que ens donguessin els 1.080 euros. Això seria... és necessari. És que viure amb 600 euros és impossible. Bueno, no. Aquí tens una supervivent. Exacte, perquè és que jo cobro 600 euros, 638, bueno, els 38 els diré, els deixaré estar perquè estic divorciada. Vull dir que és irrisori després d'haver treballat tota la meva vida, perquè no és allò de dir que no has treballat. No, jo he treballat sempre, he cotitzat sempre. M'ha quedat una pensió molt minsa. Això és així. Ma mare també ha cotitzat sempre, ha treballat sempre a la fàbrica, també té aquesta pensió. Bueno, sort que està vivint amb mon pare, que mon pare pues, té una pensió més elevada que la de ma mare. I si jo un dia he d'anar a una residència? No hi pots anar. Jo estic vivint a les meves carns, això, de fa 3 o 4 mesos cap aquí. Tinc el meu pare amb 90 anys, amb un Alzheimer, que comença a tenir ja tercera fase, està entrant a tercera fase. I tinc la meva mare, que té 4 anys menys, però que al costat d'una persona que en té 90 i que està en una situació complicada, doncs tots dos estan fent un baixón important. M'he corregut totes les residències de... No hi ha places, ni públiques, ni privades. Privades és més fàcil, n'he trobat alguna fora de Manresa, no aquí a Manresa, però parles de 2.000 i
i 2.400, sí, i 2.600, sí. I algunes, i depenent del grau de dependència que tinguis, hi ha alguna ajuda de 400, exacte, o de 700, màxim, si és el tercer grau i tal, però esclar, al final la meva mare cobra 618 o 28, no arriba a 38, perquè l'acaben d'augmentar 12 euros, ara aquest mes de gener, i el meu pare cobra 700, no sé quan, que l'acaben d'augmentar 17 euros d'aquest mes. O sigui, entre els dos la puja, que tant parlar de les pensions i tant ensabonar-se tots els partits polítics, el meu pare i la meva mare entre els dos els han pujat 29 euros la pensió. El meu pare i la meva mare cobren 1.400 euros entre els dos i són dues persones que estalvien amb aquells diners. Tenen un pis que està pagat, tenen un pàrquing que està... No van amb cotxe, però tenen, o sigui, no tenen cap deute, i amb això paguen la llum, mengen el que mengen ells, i encara no... Però, esclar, una persona sola, cobrant 600 euros, si no tens una altra cosa, si no tens una altra solució... Si no tens una família al costat. Bueno, o tens una... Jo què sé, no sé, si t'has de vendre un pis, hi ha solucions, que sí, tampoc sé si el tens o no. Si tens una vivenda en propietat i està pagada, tens alguna mica de solució amb aquesta vivenda. Però és jo no m'havia... Això fins que no t'hi trobes, no te'n dones gaire compte, no? I ara que m'hi he trobat, penso, ostres, si no et planteges durant la teva època de vida i de d'època laboral d'estar treballant, no et planteges intentar arreglar-te una mica aquest tema, tens problemes. O sigui, el meu pare i la meva mare amb una residència tots dos són 4.000 no sé quants euros al mes, 4.500. Sí, referent al que comentàvem de si era viable 1.080, és totalment viable. Vull dir que l'Estat, el govern, té recursos tributaris, de fiscalització, també tot el tema de persecució més del frau, perquè tots sabem la quantitat de mils de milions que hi han soterrats, etc. O sigui, que hi és, no? Però, tal com he dit en aquest document, justifiquem les nostres reivindicacions. I en aquest sentit, pel que fa referència, quan es diu a nivell ja estatal dels 1.080, cal tenir en compte que hi ha el 60% de pensionistes que el que cobren és el llindar de la pobresa. Vull dir, que hi ha gent que no pot... Vamos, i amb el tema del copagament farmacèutic, amb el tema ho estem veient, amb els dies de la pobresa energètica, que hi ha gent que no pot ni enxufar la calefacció als hiverns, etc. Hi ha gent que ho està passant molt malament. I el que és preocupant, que si això no s'afrontara, a part que es anirà agreujant, vull dir, hi ha tot aquest jovent que, bueno, que el sistema de les pensions, de la viabilitat de les pensions, vull dir, serà nefast, no? Perquè el que estan intentant és promoure tot el que és el tema... des de la privada, no? Les privades, que cadascú s'espera. Carles. Exacte. Complicat. S'han de canviar coses i estic molt a favor, però és complicat. Jo primer volia puntualitzar, no? Vull dir, amb aquests pocs cèntims que reben, no? O sigui, admiro la gent que té la capacitat i en els moments que hem viscut de crisi, de que la seva pensió ha sigut per viure ells i els fills i nets. Vull dir que això també s'ha de mencionar, que és un gran esforç el que s'ha fet, no? Avui llegia que un 71% de... En vez de capacitat és l'obligació i no hi ha altra solució. Però hi ha gent que ha fet... No, és que he vist com 600, perquè m'ho he de muntar. Sí, sí, sí. M'ho he de muntar d'alguna manera per viure amb 600. Però després... Perdona un moment, els teus pares, suposadament, que haguessin d'anar a una residència, que haguessis de portar el pare a una residència i en trobessis una de concertada, llavors, com que això penso que també està mal explicat, perquè tu el ficaràs a la residència i llavors et vindrà la factura del que has de pagar. I si tu només et queden, a la mare, només li queden 100 o 200 euros, amb què viurà la teva mare? Suposadament que pogués pagar amb una concertada el que li demanarien, oi? Però esclar, és que n'hi ha, jo conec casos, bueno, conec un cas que la van portar a fora, perquè aquí a Manresa no n'hi havia, no els hi van explicar bé, perquè això s'hauria d'explicar molt bé, i quan feia dos dies que ja estava la persona a la residència, els hi presenten la factura. I esclar, si ells entre el matrimoni, en aquest cas és la senyora, la que està malament, el matrimoni entre tots dos cobren, ella són 600 i ell poc més de 1.000, doncs els hi presenten una factura de 1.600 i ells entre tots dos cobraven 1.800, cobren 1.800. Clar, el senyor diu que he de fer jo ara amb 200 euros. M'he de pagar el gasto de la casa, ell es queda a casa. El llum no té pis propi, paga lloguer...
Està molt mal estipulat, això. I no els hi van explicar prou bé. No, vull dir, recalcava això, després avui llegia el 71% dels espanyols, de la gent gran, tots els seus estalvis són destinats a casa seva, vull dir que potser hem viscut una època on el futur era compra a casa teva, no tinguis un deute després i que sigui teu, i sobretot la mentalitat dels avis, no? De que això ho deixin pels fills, i etcètera, etcètera. Jo crec que això avui ha de canviar. No sé si la solució ha de ser via privada. Els joves, jo crec que en gran part tenim molts dubtes de quina serà la nostra pensió. Vull dir, jo crec que ja no hi treballem amb això. Tenim la idea potser d'una part més privada, pla de pensions o el que sigui, per anar a buscar el futur. I a dia d'avui potser també canvia el paradigma de no anar a comprar un pis per viure, no anar a buscar què passarà el dia demà amb els fills, sinó que com viure més el dia a dia en aquest sentit. No? Crec que la mentalitat, la situació actual, ens fa canviar la idea del futur i és per situacions com aquestes. S'ha de canviar i s'han de modificar moltes coses i estic totalment a favor. Passa que complicat, perquè com deia el Delfí, no? Si hi ha cèntims tot es pot fer, no? La qüestió és com ho fem. Cecilio. Jo crec que la clau, una de les coses que deies al final, per mi és la clau, és el de planificar. És a dir, és planificar. Planificar i tenir en compte que totes aquestes demandes que d'alguna forma es fan depenen de diferents organismes. I s'ha de tenir clar a cada cosa on toca. Llavors, es poden fer moltes... Jo et dono el meu punt de vista, eh? Sí, el meu punt de vista respecte a les mocions als ajuntaments. El meu punt de vista personal, serveixen per ben poc. ¿Vale? És a dir, no és una qüestió de que no s'hagin de fer. Jo sóc més del parer que el que s'ha de fer les coses on toquen. ¿Vale? És a dir, a l'Ajuntament se li han d'apretar perquè el servei d'assistència domiciliària, per els sistemes de teleassistència, de telealarma, que sí que no l'has parlat, sí, però que és molt important també de cara a la ciutadania, a molta gent que viu sol o molta gent que no estan acompanyats, coses que depenen depenen directament dels ajuntaments i que són coses que sí que poden fer els ajuntaments a l'hora de prioritzar políticament, de fer les polítiques. És a dir, perquè tu tens un pressupost i al final és l'eina a la qual tu pots prioritzar les polítiques. Nosaltres, l'Ajuntament del Pont de Vilomara i Rocafort, jo crec que som dels pocs ajuntaments que tenim un servei d'assistència domiciliària totalment gratuït de fa molts anys i jo crec que som dels pocs que hi ha a la comarca. És una forma de treballar que nosaltres hem potenciat per 8 el pressupost de cara a serveis socials en aquest moment que s'ha passat malament. Precisament perquè jo crec que el Carles ha dit una cosa que és molt important. Es parla de que són persones que com es pot sobreviure amb el de 600 euros. És que i sempre ho diem, a la política municipal on vivim en pobles petits, que no són xifres sinó que són històries d'una cara i d'una persona amb noms i cognoms i coneixem la història, sabem això, que és que no és que només han sobreviscut amb la seva pensió, és que gràcies a ells la crisi no ha sigut tan cruel com hauria sigut. Llavors és allò de dir, tu dius al fi, no? Bueno, ho han de fer per obligació, no sé ara ben bé com no, deies. No, per... si tens 600 has de viure amb 600. No, però, vull dir, però ho has de fer amb 600 i de fer-ho així, però i a sobre ajudar a l'altre. Vull dir, i en canvi, és a dir, ho poden fer, és a dir, ho fan, ho poden fer, i en canvi les administracions no són capaços de poder fer-ho? Aquesta és la pregunta. Llavors jo crec que el que s'ha de fer és prioritzar. És un drama, és a dir, els ajuntaments hem de planificar, jo crec que hem de planificar si volem places residencials, com s'han de fer. Jo també sóc del parer, nosaltres tenim un centre de dia municipal, perquè nosaltres vam ser del parer que havien de començar abans que una residència demostrar si funcionava un centre de dia municipal, amb 30 places públiques. Les tenim les 30 ocupades i ara mateix tenim una llista d'espera de 15. Nosaltres, un dels nostres projectes, i jo he estat treballant, de poder aconseguir fer una mena de llar residència, amb places residencials, que d'alguna forma complementi aquest centre de dia municipal, ¿vale? Perquè també crec que s'ha d'optimitzar. Però clar, és que a qui li pertoca en aquest cas, que és la Generalitat de Catalunya, no en treu de places públiques. Per això ho dic. I aquí, en aquest cas, se li ha de dir a la Generalitat, que és qui és el responsable, que això doncs, s'han de fer polítiques que es puguin prioritzar. I després hi ha l'altre, que és el tema de les pensions. El tema de les pensions jo crec que s'ha de fer un gran pacte d'estat en el sentit de dir, aviam, estem en una situació totalment diferent, el que diu el Carles, és que on estàvem abans
ara és totalment diferent. Amb la qual cosa jo crec que s'ha de ser prou clar amb tots els partits polítics i de dir, aviam, volem fer-ho o no volem pensions? I intentar aconseguir uns acords de mínims. I si hi ha algú, i si hi ha algú que no vol fer-ho, perquè no passa res, que sigui clar. És a dir, si hi ha persones, si hi ha algun partit polític que no li interessa potenciar el tema de les pensions perquè és lícit, perquè potser li interessa més doncs, que puguin haver-hi pla de pensions privats, doncs que ho digui i no cal perdre el temps. Però jo crec que sense un gran pacte d'estat pel tema de les pensions i reinventar-nos també en moltes altres coses perquè la societat ha canviat i encara canviarà molt més, serà l'única forma de garantir-ho. Fàcil no serà, però jo el que tampoc podem fer és desistir. Amb la qual cosa és això. Jo crec que o és un gran pacte d'estat tenint en compte la realitat del que és i tothom sent clar, és a dir, que no arribin les pensions només a l'hora de quan arriben les votacions i les manifestacions i d'això, per part de tothom, evidentment, si hi ha partits de dretes i d'esquerres, podran ser qui pugui defensar més una banda o una altra. Però jo crec que un acord de mínims és l'única forma de que això ho puc garantir. Jo estic totalment d'acord amb el discurs, amb la intervenció que acabes de fer, i la subscric totalment, no? Referim per això al tema, discrepo amb el tema dels plans de pensió privada. Aquesta no és la solució. No, els plans és que, de pensió privada. No, és que no la defenso, eh? Ja, és que, val, no, és que no ho he defensat. Sí, dic, sí, no. El que, perdona, aquesta alternativa, vull dir, l'alternativa. No, perdona, el que dic és que en aquest acord, d'estat, si hi ha algun partit que no li interessa poder arribar a un acord per tenir unes millors pensions, perquè defensa els plans de pensions privats, i ara penso en alguns partits, doncs que ho digui, que no utilitzi els pensionistes, ja veuran, que ho digui clarament, i amb totes les cartes sobre la taula, i no passa res, i no passa... A l'hora d'anar a votar no ens diguin, és que tindreu millores amb les pensions. Tots els partits que no estan al poder volen arreglar les pensions quan venen les eleccions. I tots els partits que estan al poder, quan estan al poder, no poden, o no... Jo no penso que no és que no vulguin, penso que és que no poden perquè s'han de treure els diners d'algun postuat. Sí, bueno, però s'han de treure els diners d'un posto per posar-los en un altre. La viabilitat de garantir un sistema públic de pensions és totalment viable si qui governa s'ho proposa, perquè de recursos n'hi ha per poder-ho fer a diferents vies, no? Ja he dit el tributari, el fiscal, el de pressupostos d'estat, etcètera, no? També, doncs, perseguir més tot el frau que hi ha, etcètera, no? Que aquí sortirien, si s'aixequés la catifa, molts milions, també, que en aquests moments, fins i tot, hi han grans empresaris, doncs, que s'hi oposen pel que els hi pertoca, pel que els hi toca amb ells, no? Però també cal ser conscients que tot és complex i és difícil, i d'això ja en som conscients, no? Però s'han anat fent petites conquestes gràcies a les mobilitzacions de la gent, i això també ho hem de reconèixer. Vull dir, petites conquestes que s'han aconseguit des de les multitudinàries manifestacions que es fan a Bilbao fins a d'altres llocs de l'Estat, i que si no hi hagués aquesta mobilització amb aquesta reivindicació, vull dir, doncs la situació encara seria més dramàtica de la que és, no? Albert. Vàries coses. Una, bueno, suposo que com a municipis petits tenim moltes similituds amb el tema de teleassistència, servei domiciliari, centres de dia i tot això. Teniu, no sé si vosaltres heu plantejat el tema de la iniciativa legislativa popular, en el sentit de que jo ben bé com funciona, si són 50.000 o 500.000 signatures, hi ha molta diferència, evidentment, però en el marc de tot l'estat espanyol és possible aconseguir-ho, i és una cosa que segur que tindria molta força per promulgar un canvi legislatiu en benefici d'un sistema diferent del que en aquests moments està funcionant. Perquè estic d'acord que hi ha d'haver un acord d'estat. Què passa? Que de la manera que funciona la política, i veient la política com ha funcionat en aquest país, que no hem sigut capaços de posar-nos d'acord amb un sistema d'ensenyament que funcioni, que cada vegada que hi ha un canvi de govern el canviem, jo veig difícil que hi hagi un acord amb el tema de les pensions, perquè com que ens movem per vots, no per benestar, no per interessos de país, sinó per interessos partidistes, i això dificulta a l'hora d'arribar a grans acords d'estat. I crec que la política, no sé, molt m'hauria de sorprendre, però veient els escenaris com es belluguen, que aquest no serà el camí. Per tant, la força que teniu i la força que ha demostrat cada vegada que hi ha hagut mobilitzacions per pensions dignes, pues entenc que seria un camí a recórrer o a estudiar i que us podria donar una sortida. I l'altre és, també d'acord amb la reflexió que us feia el Cecilio, és en l'exposició de motius que heu fet, evidentment, i també com a consell, hi han coses que es trepitgen i hi han coses que haurien d'anar, entenc jo, també separades. Una cosa són unes peticions molt globals que entenc que no és un marc de Manresa Ciutat, i les altres que són molt locals,
referents en més temes d'urbanisme, temes de mobilitat, temes de barreres arquitectòniques i tot això, que aquestes tenen una via que també solen tindre prontes respostes, si més no, solucions ja no ho sé, però això ja en funció de cada equip de govern, però sí que són dues coses que en el discurs de... i ho dic perquè no perdi força el discurs, eh? Quan barreges moltes coses a dintre una proposta... Les diferenciem, eh? Sí, però les diferenciem i les justifiquem. I aleshores, referent al que has dit de les iniciatives legislatives, malauradament en aquest país se n'han fet moltes i moltes d'elles han acabat amb tota aquella pilona de capses de cartró, amb totes les signatures han acabat els magatzems del Congrés. Però està recollit, i algunes això. Iniciatives es reconeixen, però després no es porten a la pràctica ni es fan els canvis que caldria fer. Vull dir que sí, que és una font més que cal recórrer, però també tot depèn de la voluntat política de qui governa. Sí, perquè són més efectives que les mocions, perquè jo també estic d'acord amb el que deia Cecilio, que les mocions a vegades són més simbòliques que efectives, perquè si aprovem mocions i nosaltres durant un mandat n'aprovem un munt i que comunicarem al Ministeri, al Departament de... i no sé on, i les arribem enviant a tot arreu, però de retorns de les mocions, jo no sé quin retorn teniu vosaltres al Pont de Vilomara, però nosaltres hem de dir que... Nosaltres afortunadament en fem poques. Només amb el tema de les mocions. Amb tots els anys que he estat a l'Ajuntament, tant quan estava a oposició governant i els últims que he estat a l'oposició, només una, quan governava, m'ha vingut una moció que em va retornar. Bueno, que em va vindre a retorn en contesta. De les altres, i n'hem presentat bastantes, cap. I era que ens vam declarar municipi antinuclear. Nuclear. I vaig rebre contesta que no tenies competències per fer-ho. De la delegada del govern, que em sembla que llavors governava el PP, dient-me que, lo siento mucho, señor alcalde, pero usted no tiene competencias para declararse así. L'única que em van contestar. Vull dir que això de les mocions, Víctor, aviam, està molt bé perquè pots dir, surt als diaris, que això, però d'efectivitat em sembla que... Digues. Bueno, jo també estic amb això, les mocions també és una mica que a vegades poden tenir els seus fruits a darrere i d'això. El tema més aviat, parlant en àmbit municipal, per àmbit estatal i tot això de les pensions, al final és el que dèieu, que ha de ser un acord, però sí que és veritat que en l'àmbit municipal és una prioritat, ja és de dir, bueno, com a prioritat el partit polític que governa o el govern que... o perquè normalment majoritàriament som els partits polítics que governem amb més partits polítics, que no és un únic partit sol en els ajuntaments. Pràcticament ara ha arribat un moment que gairebé els municipis tots hi han diferents pactes i tot això. Això és molt important, la prioritat política de prioritzar atenció a les persones. No? Penso que atenció a les persones i el tema, l'altra cosa és de potser en lloc de fer grans obres potser millorar l'accessibilitat i la qualitat de vida de les persones que hi viuen, no? I penso que això és una prioritat, alhora no deixa de ser una prioritat pressupostària. És molt important que a vegades el que està a l'Ajuntament sap el que hi ha dintre, i és el que, no sé si ho ha dit el Carles o el Delfí, a vegades quan estàs fora, quan entres et trobes el que et trobes dels ajuntaments o de les entitats que hi ha. Ens queden pocs segons per acabar i a mi m'agradaria que el Víctor, ja per resumir, quin és el proper pas que vosaltres ara fareu després de la presentació d'aquests documents? Què fareu ara? Bueno, nosaltres estarem al mateix lliurar-los el document, també els hi hem demanat de tenir una entrevista per conèixer què en opinen, és a dir, els hi deixem uns dies per tal de que doncs, s'ho llegeixin. Ara ja ho heu entregat? El debatin, sí. El debatin i aleshores demanem tenir una entrevista amb ells per veure què opinen del document. I després aviam de quina manera, conjuntament, perquè nosaltres no volem enfrontaments amb l'administració, al contrari, el que volem és treballar conjuntament per avançar i per millorar la societat. Participar. La qualitat de vida, exacta. I aleshores conèixer, i com a més immediates, ara el mes de març també tenim previstes doncs, organitzar un parell de xerrades i intentarem fer venir alguna persona, concretament una diputada que està a la taula del Pacte de Toledo, perquè vingui i expliqui com està actualment totes les negociacions del Pacte de Toledo, i aleshores també... I estic fora de temps. Víctor, Juliana, tornem un altre dia i ens seguim parlant. Tant, tant. Sí, moltíssimes gràcies a tots. Gràcies. Demà tornem aquí a les Tertúlies, parlarem del Barri Antic. Adéu-siau.